Bona vesprada, avui és el segon dia de la tercera setmana de la sostenibilitat a Betxí. La Fundació No Descendes, abans de donar peu a la taula que tenim programada per avui sobre bones experiències de sostenibilitat a Betxí, teníem la necessitat molt gran i ho fem perquè ens avellis i perquè creiem i tenim aquesta necessitat de fer-ho perquè tots els que estem així avui i des de fa molts anys totes les coses ho pensem que nosaltres no estaríem així i moltes coses que han contribuït al bé comú de Betxí no s'hagueren fet si no haguera sigut per una persona. I dono el pas a Manol. Bueno, des de la Fundació No Descendes volíem agrair-li a Javier Delgado com a regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Betxí. Gràcies a ell vas començar, perquè va ser un primer en això, el tema de l'agricultura social en el poble, en els horts urbans i demés. Sempre l'hem tingut al costat de la Fundació per impulsar aquest tipus d'iniciatives en l'Horta del Recholar i demés. I bueno, volem fer-li aquest reconeixement i aquest agraïment donant-li, entregant-li un guardó. Esto no se hace. ¿Habéis dejado ya? Artesans locals. Es chulo, además, És el guardó de l'economia del bé comú perquè sabeu que No Descendes estem dins d'aquest moviment i perquè és un premi que donem a les persones, empreses o entitats que pensem que fan una contribució al bé comú. Per tant, pensem que Javier i la seva trajectòria com a persona i també com a polític s'ho mereix. Tenim una mirada molt crítica i veiem les coses que se fan malament, critiquem els polítics, critiquem a les persones, critiquem tot el que fa falta, però tenim que educar la mirada per tot el que se fa, l'esforç que n'hi ha darrere i la veritat és que en el cas de Javier ha sigut un peleat constant, no ha sigut fàcil, te ho agraïm i si no haguera sigut per tu no estaríem segurament a ser nostre borratxorat avui, així que gràcies. No habéis dejado de donaire. Bueno, agradeceros enormemente el detalle. A ver, yo creo que no es que haya hecho nada en especial durante estos años, simplemente, pues bueno, dentro de una idea que uno tiene, he procurado apoyar todas las iniciativas y las actividades que se han ido llevando a cabo en torno a la situación ambiental del municipio y a las iniciativas pues, de corte tanto agrícola como de otros tipos de estudios, etc. ¿no? Entonces, bueno, pues es verdad que pues, sí que he intentado estar a vuestro lado, pero también he intentado estar al lado de todas las personas que en algún momento pues, me han pedido ayuda en estos temas y a veces en otros no relacionados con él. Os lo agradezco muchísimo, la verdad no me lo esperaba de ninguna manera y bueno, pues espero todavía poder hacer alguna cosa más. Muchas gracias. Ahora a lo que venía yo era esto. A ver, dentro de las iniciativas locales de sostenibilidad que hoy se plantean, están bastante directamente vinculadas al río de Betxí. Bueno, como decía, dentro de la jornada de hoy, las tres actividades están relacionadas con el río Sec en Betxí en muy diversos ámbitos. En primer lugar, en lo que ha estado hasta el momento Joan Castaing, que lleva ya un montón de tiempo haciendo un estudio sobre las aves tanto en el río como en el conjunto del municipio. Joan es una persona sumamente conocida en el ámbito medioambiental de la provincia de Castellón y desde luego es de los que podríamos llamar imprescindibles, ¿no?
Ya el año pasado nos presentó algunas conclusiones del trabajo que iba haciendo, continúa en ello y supongo que en un periodo no muy largo de tiempo pueda presentar el estudio conjunto de todo el río Mechi. En segundo lugar, y por lo que me han dicho ahora, que hemos cambiado el orden, ¿no? Viene Jaume Puchal, que yo creo que la mayoría de vosotros le conocéis pues, porque estaban desde el inicio, desde creación, en el equipo que ha estado al frente de la estrategia participada del río Mechi. Para los que habéis participado en alguna de las actividades del río, desde luego una persona también, así como Joan en el estudio de las aves es imprescindible, pues Jaume es hablando mal, un friki de los ríos y una persona que está continuamente pensando en cosas cómo puede mejorar, ¿no? Y también está con él Alejandra Aguilar, que es del grupo de Conecta Natura. Y nos pondrán un poco al día sobre los avances que hay en el proyecto de la senda fluvial, una senda que yo creo que poco a poco va cogiendo valor y que cada día va adquiriendo un carácter más importante. Después de Jaume y de Alejandro, estarán dos personas que están vinculadas a la Universidad Politécnica de Valencia, que son Enric Gil y Enrique Asensi. Están dentro del Instituto de Ingeniería del Agua y Medio Ambiente de la Universidad Politécnica y en su intervención yo creo que os hablarán de los resultados del estudio y el análisis de la calidad del agua en el río. Y es el fruto del trabajo que hemos estado desarrollando en los últimos meses y que se presentará también al Ayuntamiento próximamente. Yo creo que además va a dar algunos datos interesantes y seguramente a lo mejor incluso algo preocupante. Yo de cualquier manera quería, digamos, hablar un poco, no solamente de las actividades de hoy un poco, sino del envoltorio de todas estas actividades que se están haciendo en torno al río. Yo creo que ese envoltorio, entre comillas, de este proyecto es sumamente importante. Y me estoy refiriendo sobre todo al hecho que tiene que los pasos que hemos ido dando responden a los planteamientos de una estrategia participada, donde hay un grupo considerable de personas que han ofrecido su trabajo, sus propuestas, su tiempo para que el proyecto avance. Nosotros hubiéramos podido diseñar desde el Ayuntamiento un proyecto sumamente bonito, con unos técnicos maravillosos y demás, pero yo creo que nos hubiéramos equivocado enormemente porque ese no es el espíritu. Y además, si queremos que de alguna manera la gente se sienta vinculada al proyecto del río, tenemos que contar con la sociedad, con los grupos, etcétera, porque de alguna manera son ellos los que van a permeabilizar eso que estamos haciendo y van a hacer que la gente poco a poco se dé cuenta de la importancia que tiene el río Sec para nuestro territorio, ¿no? Yo creo que eso, para finalizar un poco, eso creo que ha sido el pilar fundamental de todo el trabajo que han ido haciendo. Ahora veremos pues, el tema de la senda, que para todo el mundo era un poco un primer objetivo, porque era importante, porque era de alguna manera visibilizar que ese trabajo que estábamos haciendo iba dando sus primeros pasos. Pues Jaume y Alejandro nos contarán ahora un poco cómo va eso. Pero yo digo, sin ese grupo de gente que ha estado aportando, no hubiera sido esto posible. Hubiéramos hecho otra cosa, seguramente más espectacular, pero desde luego menos real para la ciudadanía. Yo, desde luego, por la parte que me toca, como regidor de Medio Ambiente, quiero agradecer al grupo, a todas las personas que han colaborado, en mayor o menor medida. Gracias, muchísimas gracias por el trabajo que habéis hecho. Serem breus perquè la idea és fer quasi de teloners dels Enrics, d'Enrique i Enric, que són qui ara mateixa crec que va aportar ciència, com diu Joan, al projecte del riu. Sí. No, dir-vos per a les persones que ja en conegueu i que conegueu l'estratègia, algunes de les diapositives que mostraré és altra volta ara mateix, el tercer any que mostrem algunes de les diapositives, però sí que volia un poc per a les persones que no havíeu vingut fer com el repàs d'on venim, d'on apareix aquest projecte i sumar-me a l'agraïment que feu cara a Javier, perquè per a nosaltres, i tot i que ara actualment no forme part de creació, encara puc parlar en el seu nom i segur que Julià i la resta de companyes estan d'acord, per a nosaltres l'experiència amb Betxí ha sigut extraordinària. I en la persona de Javier especialment, és a dir, que un ajuntament que no ens coneixia de res
sent tan joves i tinguent tan poca experiència, confiar en nosaltres fa 3 anys per a fer aquest treball ja era algo extraordinari. Y desde el principio, como curiosidad, de Javier era de Javier, vamos a una reunión, llevaremos este documento, vamos a hablar de esto. Y arribabes a la reunión y el documento estaba ya rellenado. Y es de, vale, no estem acostumats a treballar en este tipo de personas, en este tipo de políticos, ¿no? Bueno, sí, Julia es la jefa de todo esto. Vale. Bueno, un poc això, no? Veig el riu, quines són les aspiracions del projecte, el que ha dit Javier, val? Coordinar l'actuació de les diferents administracions i entitats socials i sobretot de la ciutadania. És a dir, el projecte és un projecte que havíem de fer entre totes i com després veureu, des del principi moltes de les decisions les heu pres vosaltres i nosaltres l'únic que hem fet és acompanyar tècnicament, més que tècnica, logísticament i s'ha presa de decisions per a impulsar la recuperació i preservació del paratge del riu Sec i sobretot i principal, aproximar i reconnectar l'ecosistema fluvial amb el municipi, físicament amb el poble, però sobretot i principalment en la gent. La primera pregunta que alguns van llançar el primer dia que vinguérem així, però anem a plantar arbres? I és de, pot ser. 3 anys després ja us puc dir sí, plantarem arbres, i quasi ja us puc dir a on, però han passat 3 anys de feina. Veig al riu com ho hem fet, van fer una estratègia que sona així com una estratègia, que és un pla de totes les coses que hi ha que fer en tots els temes, des de nivell cultural, a nivell social, a nivell educatiu, a nivell físic en el riu, i d'ahí eixiden 12 línies d'actuació estructurades en aquestes grans paraules, renaturalització, restauració, governança, custòdia. De les 12 línies d'actuació, després en la gent, en les que les dissenyarem, vam triar de dir, bueno, vale, todo esto es lo que hay que hacer, pero estem en veig quines són les coses que podem fer ja en els recursos que l'Ajuntament té. I d'ahí eixiden 2 línies de treball que curiosament, i després de 3 anys de perspectiva ja podem dir curiosament, les 2 línies de treball d'apropiació, la 6 i la 7, són les que van prioritzar. La 6 seria espai relacional, que és la senda, i la línia 7 és memòria, no se veuen les lletres, però bueno, memòria i patrimoni de l'aigua, que són les coses que hem anat fent el darrer any. La línia 6, com us deia, espai relacional i nous significants de la senda, i la línia 7, memòria i patrimoni de l'aigua. Que, com us deia, dins de l'estratègia, cada línia d'acció tenia un munt de coses que fer. I moltes d'aquestes coses de fer, el que hem fet és associar-les a aquestes línies d'acció per a fer-les. És a dir, netejar el riu no estava en el projecte de la senda, però evidentment implica que si anem netejant i obrint el riu, estem fent la senda. Aleshores és com a objectiu principal fer la senda, però per ahir dalt hi havia altres objectius com jornada de neteja en la llera del riu, coses que hem fet. Coses que hem fet després per anar obrint la senda. Aleshores, de tota l'estratègia hi ha coses que no s'han prioritzat, però coses que hem acabat fent per a ajudar als objectius que teníem. Tot això és públic, està a l'Ajuntament, podeu veure-ho, i a més estarà depositat en això, que és dins de la línia de memòria i patrimoni de l'aigua. Una de les coses que han fet és aquest dispositiu mòbil que va camí, i també per això té rodes de totes les coses que hem fet, i del futur arxiu del riu, que és una de les demandes que eixia de l'estratègia. I puc també esbossar un plantejament de recuperació del molí, de recuperació de la bassa, de construir físicament en aquest lloc possiblement un arxiu del riu, i mentre això passa, que evidentment no és una cosa que puguem fer, ja veieu este palau el que ha costat, no és una cosa que puguem fer de l'any passat per a este, però això sí que ho hem pogut fer de l'any passat per a este. Aleshores hem fet aquest dispositiu i el dispositiu va recollint, ara mateix és físicament l'arxiu del riu, i va recollint memòries, cultura, patrimoni material, també ara veureu patrimoni oral, documents, notícies, llibres, tot això hem anat recollint en distintes jornades en aquest dispositiu que actualment es troba a la Biblioteca Municipal i que continua tenint aquesta funció. A més, el que hem fet és un arxiu digital, un repositori digital, que també podeu accedir, després us mostre el QR, però farem un enllaç a la pàgina web de l'Ajuntament, on està tot aquest material digitalitzat. És a dir, des de casa podreu entrar i baixar-vos tots aquests documents, notícies, de premsa, de l'any de la Catapum, llibres, el nostre treball, les fotos històriques que hem anat recollint. Tot aquest material està en un repositori digital que actualment és públic i està en obert. I aquest és el QR que dona accés a tota aquesta informació en digital, per exemple, totes les fotos, de tot això que és el material que hem anat escanejant i incorporant a l'arxiu.
en coordinació també, i dono les gràcies que no està, però a Enric, l'arxiver municipal, perquè li hem donat la tabarra i continuem donant-li la tabarra a ell i a la seva companya que està en la biblioteca, que ens han acompanyat en tot este procés i que a més custodien i fan el manteniment del dispositiu en l'actualitat. Dins de tot aquest treball de memòria i patrimoni de l'aigua, l'any passat fèrem l'àlbum de memòries del riu Sec. En les alumnes de primer d'ESO de l'institut vam fer unes fitxes, que ara després veureu, on vam fer aquest àlbum, que ja us vam presentar en juny i que no incidiré molt, però sí que l'he volgut recuperar en aquesta presentació perquè intuïa que vendria alguna persona que encara no havia vist i ara us he ficat algunes de les fulles que... Aquestes són les fitxes que feren els alumnes, que tenien aquest aspecte, alguns venien en fotos. La meva iaia ha trobat aquesta foto i ens contaven una història. Aquestes són les fitxes que els alumnes van fer i aquest és l'aspecte que aquest àlbum té. L'àlbum està en el dispositiu, si el voleu fulletjar podeu anar allí, físicament està, en digital també està en el repositori digital i a més hem repartit alguns fullets impresos a les alumnes que van en l'institut estan també per a que el puguem veure. I he volgut dur aquestes dos fulles de l'àlbum perquè una d'elles, estan totes les cites estan agrupades segons termes generals també, respecte al cuidat. I m'agradava, d'hora desitja que la gent que ve al riu no contamine, com un desig, m'agradaria que passara, desitjaria que poguera estar més net i anar a ple d'aigua sempre. Què dius? Ple, clar, jo com a friqui del riu que diu Javier, què és? Ja abans ens demanen que tinc aigua sempre, el riu sec, jo en 3 anys, dia abans, no l'he conegut sec ni un dia. Els Enrics que van me dient, però quan anem a fer les preses de mostres de l'aigua n'hi haurà aigua? I sí, era molt arriscat, dir-vos que sí, per sort han pogut fer l'estudi, ha hagut aigua, el riu no s'ha secat, almenys en 3 anys que duem treballant així. Però el ple és ple de què? Igual és de la vida que diu Joan i perquè l'aigua és ple hasta sí en el poble també, si va ple d'aigua. Aigua, el seu desig seria que portara aigua tot l'any. Ok, cumplido, check. I això ja el tenim. Aprovechar més l'aigua creant espais, en èpoques de lluvia, generando algún beneficio para los vecinos de Betxí, cosa que també, això ja estem fent-ho, vale? Que hi hagi més ponts més alts per a que els cotxes i les persones passen sense banyar-se. Ok, vale. Gaudir. A mi m'agradaria, heu llegit perquè no podeu veure, no volia llegir-ho, volia només, però bueno. A mi m'agradaria que els xiquets i les xiquetes d'avui en dia seguissin anant a passejar al riu per les vesprades i també el tema de la Pasqua, que és algo de berenar la mona. M'agradaria que no se perguera aquesta tradició, lo del berenar. Desearia que no contaminaran i mantener-lo lo mejor possible. Els meus desitjos són que torni a ser com abans. Fauna i flora amb més gent que hi hagi a nedar. Ojo, així tenim una de les persones que ha nedat aquest estiu en el riu i sense fem. M'agrada recuperar aquestes pàgines perquè un poc que vegeu el que diu Javier. No és només de paraula que em dic que hem fet això a la gent, sinó que la gent va incorporant això i anem treballant i millorant el riu dia a dia. Aquestes són les imatges que vos presentarem de dir, anem a veure quina és la senda que volem. Ahí està algunes imatges que feren de com enteníem la senda per explicar-la, el tema de la confederació la presa, el tema de quan la gent diu però en dominio público hidráulico no se puede hacer un camino, es que no es un camino, son 2 persones passant, no n'hi ha bordillos, no n'hi ha papereres, no n'hi ha faroles, és un caminet. Entonces volíem enfatitzar tot això, el tema de les aus, exactament les que Joan ens ha dit, estan ahí dibuixades. I ja entrem en el tema de la senda, tot el que hem fet en la primera actuació. Per explicar-vos un poc el projecte de la senda, des que nosaltres fèrem un primer recull de quines eren les impressions que la gent dia o de la senda que teniu físicament en l'actualitat, fins a un disseny, no dic final, però sí actual i que és el que ha servit per demanar les ajudes que hem demanat, que després vos contaré, i que en el que estem treballant ara, este és el disseny de la senda cap a la que anem. Com vegeu, no és un camí entre el poble i un pantà, sinó una multiplicitat de camins aprofitant la infraestructura que ja està, els camins rurals especialment i algunes de les sendes que dins del riu ja hi ha o infraestructures. Per què dic infraestructures? Perquè, com sabeu, al costat del riu hi ha una sèquia que arriba fins a l'hora del Ratxolar i el que hem fet és aprofitar la servitud de la sèquia, és a dir, el pas que la sèquia té que tindre per al seu manteniment, per a fer alguna cosa com obrir la senda, anar obrint camí. Hem començat
per la part més allunyada del poble i la més difícil, perquè alguns dels camins que estan per així senyalitzats ja són transitables i l'únic que n'hi ha que fer és connectar-los. Hem començat a fer l'obertura del pas de la senda per damunt de la séquia soterrada, perquè tot l'altre és més accessible, i ara a continuació el que farem serà treballar en tota la zona de custòdia, és a dir, passarem d'estar treballant en un extrem de la senda a l'altre, completament. Anem a començar a treballar en tota la zona de la custòdia, de les parcel·les compreses entre l'hort del Ratxolar i el riu. Hi ha una franja de parcel·les ahí allargades que no serveixen actualment per al conreu que s'està fent i el que volem és aprofitar aquestes parcel·les per a fer un espai mixte o de transició entre els horts de cultiu de l'hort del Ratxolar o alguns que estan abandonats i l'espai fluvial. Un espai que podrà fins i tot tindre un aprofitament agrícola. Això és el que hem de definir entre totes. Això és el que passarà els propers mesos. Anem a treballar en configurar i obrir el pas en aquesta zona d'ací. El resto, com vegeu, ja està en marxa. I ara el que hem fet. Si passa. Hola. Bueno, si teniu dubtes o preguntes, després podem tornar. És que estàs apretant... On no és? No és. Perdó. Bueno, això és un poc contar-vos el que ens vam trobar, Alejandro i jo, el dia que vam anar a veure què era exactament el que havíem dit que anàvem a fer. Perquè era com, veníem ja dient-ho, Ximo ens havia explicat, havíem anat allí, José Manuel Serrissuelo també, és de, ahí n'hi ha unes trapes. Sí, però quantes? No ho sabíem. I és de, bueno, doncs trobarem una i va ser, per així ha d'anar el camí. Intentarem anar cap allà, no trobarem les trapes, intentarem vindre al revés, era una odissea, la séquia està plena de canyes, i llavors així és com vam acabar en les botes impermeables en aigua hasta Sidal, perquè no duien badeadors, com els Enrics després ens han demostrat que és ser un professional d'entrar a un riu. I bueno, va ser tota una aventura, però ha valgut la pena. I fique les fotos aquestes nostres perquè per a nosaltres ha sigut molt important el treball de les persones. Ximo és una de les persones claus, sense dubte, en aquest projecte, perquè ha donat llum en moments claus. És a dir, quan vingueren els agents mediambientals de la Confederació, els agents fluvials, era de es que no tengo nombres en los planos, y este Chimo te dirá todos los nombres de todos los barrancos y acequias de este pueblo. Y el señor aquell flipaba, es que allí estaba Chimo del mundo del capó del coche explicando, ¿no? Entonces yo, Alejandro i jo, era d'estem més perduts que pajarito, no tenim ni idea on estan les trapes estes, hem obert camins així arreu per mig del riu i no trobem. I teníem algunes intuïcions, anaven bé, és a dir, la intuïció principal era que per aquí i bé, però per exemple esta trapa estàvem a un metro d'ella i estava tapada de brossa i no la veiem. I entonces arriba Chimo i diu Chimo, Chimo, tenim un problema, has de vindre perquè no... I entonces Chimo du el paperet, que el tenim així, al salt i així de fort. El paperet de Chimo és exactament ixe, que jo quan me'l va ensenyar va ser com, que desastre, o sigui, no ho anem a trobar, perquè m'explica. Així el límit del paper és la presa del pantà, a 22 metres, què fica? 22 m... Tapat parcialment. N'hi ha una trapa tapada parcialment, a 60. Forat amb ferro. Vale? I entonces, a 40 n'hi ha una trapa, 16 passos una altra trapa, 23 passos una altra trapa, 17 passos una altra trapa, i si sumes tot, tenim tot el tram de la séquia, de la galeria de la séquia, medís exactament estos passos, i els passos que Chimo va dir fa 4 anys va apuntar en aquest paperet, tenim totes les trapes. Entonces era tan fàcil com agarrar el plan de Chimo i anar obrint comptant passos de 23, així ha d'haver alguna cosa, i anem a llevar brossa fins que trobem les trapes. I efectivament, així és. Aleshores, un poc hem dut això perquè vegeu i ficar en valor la importància que té aquesta persona i sobretot aquest document a l'hora de que menys mal que hem passat només 4 anys i hem pogut reobrir aquest camí, però si n'arriben a passar 40 i no tenim aquest paper, doncs encara estàvem allí llevant canyes. El mateix respecte a les persones que ens han ajudat. No hem estat a soles, evidentment vam comptar amb l'ajuda de les brigades municipals. Hem ficat ahir la foto de tota la basura que vam treure, perquè evidentment l'objectiu era obrir pas, 80 centímetres de pas, és el que podíem fer legalment, però ja veureu que hem fet un poquito més. L'objectiu era obrir pas, però obrint pas trobaven aquestes coses, aleshores aprofitàvem i les trèiem, no? I justo que duia una camiseta que deia «Quieren destruirlo todo».
Y entonces vaig dir, fica't ahí, que va ser així en la foto, no? Gràcies a, bueno, principalment este treball l'han fet Alejandro i Justo i totes les altres persones hem anat a ajudar-los i això és la realitat d'esta part del projecte. No? Home, vosaltres duíem les màquines, ells duien les màquines i anàvem fent això i els altres anàvem darrere fent hueco i traguem basura, bàsicament. Eixa mateixa trapa és la que vos he ensenyat abans, que només veieu brossa, esbarcers i canyes al seu voltant, i això és la trapa, i això és el camí que hem obert, aquest és l'espai que hem obert per dins de les canyes, ara després us contaré una cosa respecte a les canyes. L'objectiu d'arribar així, que quan vaig arribar li vaig enviar una foto a Javier de ja tengo los pies dentro, perquè va ser molt emotiu, després de 3 anys ens havien dit que això existia, havíem intentat diverses voltes arribar per diverses vies i no havíem sigut capaços de veure el final del túnel de la sèquia. I ens diuen, i jo mateix he dit a la gent de la Confederació, hi ha un túnel i acaba en algun lloc, perquè mira, així està la sèquia, 1 quilòmetre després, però el túnel no l'havíem vist, no? I Alejandro i jo al llarg de l'estiu hem vingut diverses vegades i no havíem sigut capaços d'arribar al final. Havíem anat obrint camí però no havíem arribat. I quan vam arribar va ser meravellós, no? De dir, vale, este és el lloc que hem de ficar en valor, és el lloc clau entre... és un dels llocs claus d'aquesta senda, no? Que perdó que torni enrere, com no us he dit, però la senda pega la volta i té diversos miradors. Els miradors que ha dit Joan estan contemplats, està contemplat ficar en valor una sénia que hi ha abandonada, tot això està incorporat al projecte de la senda. Perdoneu que s'ha tornat darrere. I aleshores, ara, vist això, objectiu és recuperar aquest espai, és a dir, acabar de reconstruir el metro que ens falta de bòveda perquè se veig que és una bòveda de rajola massissa, poder fer una escaleta per poder entrar i eixir tranquil·lament a aquesta sèquia, a banyar-se els peus, lo de nadar en el río, aquí, el lugar meravelloso, tenim un lloc espectacular en Betxí, en aigua tots els dies de l'any. Fresca i a més, quan t'acostes, ho podeu dir les persones que heu estat, la temperatura, l'aire condicionat que hi ha d'aquest túnel és espectacular. I a més ja hem fet una primera neteja de dir, bueno, anem a deixar els arbres que ja estan així perquè puguen créixer tranquil·lament i començar a condicionar aquest lloc. I per acabar, contar-vos un poc i donar pas als Enrics què és el que estem fent ara mateixa. I també en ànims, de dir, un poc, el de Javier ha sonat un poc a despedida, perquè és de veres que estem en un període de canvis i de veure què passa. Ara mateix jo el que estava dient abans és que el projecte està en un impàs en el que fins ara tots els recursos que s'han emprat han sigut recursos municipals, és a dir, l'Ajuntament ha anat any rere any ficant recursos o comptant amb recursos externs com les ajudes de Reciplaça, però ens trobem en un moment en el que pot ser siga un impàs. Per què dic això? Perquè una de les coses que ja puc anunciar, perquè he estat unes setmanes seguint molt friqui o pesado directament en la Confederació, és ja podem anunciar que l'Ajuntament de Betxí ha signat un conveni de manteniment per a que la Confederació entrara a retirar les canyes del riu i avui ja m'han confirmat que entra, que van a fer-ho i que a més les palabras han sido vamos a hacerlo pronto, és a dir, la Confederació entrarà a llevar totes les canyes del riu, o sigui, totes les canyes. Entre el pantà i el pas del Pontarró van a llevar totes les canyes. I he dit anem perquè els he més o menys exigit estar present, perquè no volen que vinguin màquines i arrasen el riu, sinó que facin una actuació sensible i és una de les coses que han repetit. Entonces, això és algo que ja va passar. Entonces és algo gran, són recursos que l'Ajuntament no ha de ficar, l'únic que ha de fer és mantindre a partir del segon any en les mateixes brigades en les que hem obert. I després estem pendents també de la resolució de les ajudes de Pla d'Innovació de Medi Ambient i Canvi Climàtic de la Conselleria de Medi Ambient, que volem pensar que ens les donaran. I aquestes ajudes estan destinades, són quasi 80.000 euros a fer els accessos i la connectivitat de tots els punts de la senda. O sigui, imagineu, si ens donen l'ajuda properament, no sé quan passarà, perquè l'any passat tardaren quasi mig any, si ens donaren aquesta ajuda podríem acondicionar tots els accessos, possibilitar el pas entre els distints trams de la sèquia i a més fer tota la senyalització, o sigui, de la senda, perdó, i fer tota la senyalització. És a dir, el projecte canviaria l'escala radicalment. Això és el que pot ser passe, el de les ajudes, el de la Confederació està confirmat i el següent que estem fent és el tema de Reciplaça. Reciplaça tots els anys dona una ajuda a l'Ajuntament de Betxí que venim aprofitant ja els darrers anys. L'any passat per a fer una caracterització dels residus en el gent de l'institut
enguany per a fer l'estudi que ara presentarem dels Enrics, i l'any que ve estem fent els Enrics. I l'any que ve estem fent ara mateix allà per a presentar en novembre no sé com dir-ho, però he ficat un projecte didàctic en els profes de biologia de l'institut. És a dir, és un poc el que deia Javier, no anem a fer un projecte, el presentem i el fem, sinó estem fent el projecte didàctic en els professors de l'institut per a presentar l'ajuda a reciclar-se. En aquests diners ja contem, però no hem decidit què anem a fer, anem a decidir-ho en les professores i l'equip directiu de l'institut, que és el que anem a fer. Així que això, respecte a la senda, el que vos dia és anem a començar ja des d'ara mateix en tot el tema de la gestió de custòdia del territori en la zona entre l'Hort del Ratxolar i el riu. I el primer pas que farem, que no serà, és públic perquè vaig a dir-ho ara, però que no serà una jornada participativa, és una reunió tècnica entre l'equip tècnic que està duent el projecte, els polítics i els tècnics municipals, per veure quina és la viabilitat d'això que volem fer, a nivell també de recursos, i mira ahí el tinent d'alcalde, de recursos municipals i sobretot perquè al final és una estratègia política, de dir com voleu enfocar això a nivell polític, perquè evidentment, com diu Joan, a nivell social serà important anar a parlar als seus propietaris de quin va ser el tracte que fem en aquest espai. Tu tens les parcel·les abandonades i així volem fer un parc agrari. Aleshores, això no és tant una decisió de recursos econòmics, sinó a nivell polític quin va ser el caràcter que volem que tingui això. I crec que ho he dit tot, sí, i ja està. Res més. L'última línia, noves línies de subvenció i adhesió d'entitats, és això que m'està dient Javier, és que estem en converses, en vam anar també abans de l'estiu a una reunió amb el vicepresident de la Diputació, perquè el que estem intentant és aquest augment d'escala del projecte cap a recursos i entitats fora del municipi, és el que estem intentant. Aleshores, ja hem aconseguit lo de la Confederació, si apareix l'ajuda de la Conselleria, genial, i estem en converses en la Diputació i en altres entitats per a continuar fent el projecte gran. Perquè en realitat, com us deia abans, al principi de tot, estem fent la senda, però l'estratègia té moltes línies que estan per fer. I que a més són en molts casos convergents i en altres divergents, que podrien treballar-se en paral·lel a tot el treball que fem en la senda. Vaig bé, ja està. Per nosaltres, ara jo sobretot donar pas a Enric Xil i a Enric Asensi, que van a donar-nos, jo crec, una lliçó també a totes i donar informació que jo crec que és molt valuosa de cara al futur de la transformació i la gestió d'aquest espai. Moltes gràcies, Jaume i Alejandro. I si teniu alguna pregunta, jo crec que ara és el moment. O després també podem fer un pronòstic, si voleu. Vale. Un aplaudiment.